La Magic Line, per mi, amb una paraula, és comunitat. Compromís, sí. Per mi la Magic Line és màgica. Il·lusió, esperança. No valen fer trampes? Fraternidad. Per mi, equip. Equip, il·lusió... Hòstia, és que sí, una paraula és impossible, no sé fer-ho. Per mi la Magic Line és esperança. Diria que és una oportunitat. Quan el meu fill, que té 5 anys, em pregunta «Mama, però tu de què treballes?», jo li dic «La mama forma part d'un equip, d'una festa molt bonica, on la gent camina per un món millor». És com aquell aleteig, aquella papallona que amb una punta del món fa un petit aleteig, que belluga una mica a l'aire, provoca aquests corrents d'aire i al final doncs, hi ha una ventada molt forta a l'altra punta del món. No? La Magic Line és això.